Bé, estem al Pla de Llerona i és aquí on passa la via orbital, que és el quart cinturó. Ens agafa una amplada de 50 metres, tot aquest vessar de Mongetes del Ganxet, tot això té que desaparèixer. A més, amb uns talussos d'unes alçades de 12 a 17 metres, que deixarà les cases d'aquí al Pla de Llerona, aquestes 10 masies, quedaran pràcticament sense veure el sol. A Saja diem no a aquest quart cinturó per moltes raons. No per les Mongetes del Ganxet, que és dominació d'origen protegida, perquè les famílies que viuran aquí, junt amb l'explotació ramadera, sofriran tant ells personalment com la ramaderia, perquè la terra que es malmet amb aquests 50 metres d'amplada, més tots els talussos, farà que no tinguin tampoc prou terreny per les dejeccions ramaderes. Si ha de passar aquest quart cinturó o via orbital, té un espai molt més lògic que passés pel final de Granollers o bé amb altres espais que estan reservats que no són aquest. Nosaltres estem a favor d'un progrés, però un progrés ben entès, perquè el progrés, el futur, són per aquests joves que avui hi ha en aquestes explotacions, que són joves tots que tenen entre 25 i 35 o 40 anys, que aquí no tindran futur. Parteix el poble amb dos, crec que la coherència ha de prevaler i esperem que aquest quart cinturó tinguin en bé Foment revisar-lo i aquí la Generalitat també. Ahora és així la rotonda i serà així. Això hi ha una indústria a dalt, ara. Doncs la tiraran a terra, diu, i faran un fals túnel, que el falso túnel lo vuelven a cerrar. El nucli afectat és Llerona, però la població és les Franqueses.